el que és, avui sembla una ironia que presenten una iniciativa de crear una altra empresa. Visto lo visto, els precedents, les seues suposades declaracions, ja sabem per a què vol les empreses i per a què vol tota la ramificació d'estructures que naixen d'esta Diputació. Per tant, jo crec que aquesta concepció que es té del poder és absolutament perillosa i ens preguntem si també va utilitzar aquesta nova empresa per a col·locar a més gent, perquè avui hem sabut que ni sap la quantitat de gent que en 12 anys ha col·locat en les empreses que ha creat o que es deriven d'aquesta institució. Per tant, en aquest moment, en el preàmbul de la constitució d'una nova empresa, senyor Fabra, és molt important que vostè declari les seues verdaderes intencions. És seguir la seva rutina, és crear, abundar en la seva línia de treball, en la seva escola, serà el reducte per a noves col·locacions, per a un sinfín de persones, per a més voto cautivo, per a atrapar a més votants, per a consolidar el seu model d'entendre el poder. Crec que estem en un moment decisiu per a saber i per a que vostè digui la veritat, ens la digui a nosaltres i al conjunt de la ciutadania. Serà un altre hospital provincial? Des del punt de vista no de la qüestió clínica, sinó des del punt de vista que no sap ni la gent que ha col·locat allí. Serà una altra escola taurina que no sap ni la gent que ha col·locat allí. Hi haurà un altre baile al que donar instruccions per a saltar-se les regles del joc. Serà un altre institut ceràmic, una altra escola taurina, serà otro puerto on col·locar la gent. És un moment decisiu per a que vostè, senyor Fabra, expliqui les verdaderes intencions que té en aquest sentit. Gràcies. Senyor Colomer. Le ruego, por favor, que guarden silencio, ni a favor ni en contra. Si no, tendrán que salir del salón de plenos. Primera y última advertencia. Muchas gracias. Gracias, señor Colomer. Señor Rey. Moltes gràcies, senyor president. Bé, jo crec que estem davant d'un espectacle una vegada més bochornós. De formes antidemocràtiques, de no respecte al reglament i de comportament, efectivament, totalment contrari al que deu de ser el comportament parlamentari en una institució. Una vegada més, senyor Colomer, vostè se comporta com un manipulador, un demagog, una persona que li agrada revolcar-se en el fang. Que no és que ho diga ara, sinó que damunt ho avisa i ja ho anuncia a través del seu periòdic que li fa de veuer oficial del Levante de Castelló. I aprofita avui de males maneres un tema que no té res a veure per entrar en una qüestió absolutament innecessària en aquest moment, que on vostè, lògicament, en el torn de pregs i preguntes, hauria tingut la seva oportunitat. Però vostè havia de fer aquesta demagogia, vostè havia de revolcar-se en el fang una vegada més, com sol fer en algunes ocasions. I ho lamente profundament. Perquè vostè damunt ja parlava l'altre dia, en el seu veuer oficial, d'una societat immobiliària. Una societat immobiliària, senyor Colomer. Vaig a llegir exactament què és el que diu l'objecte social de la societat que estem parlant. Diu que és el desarrollo económico, industrial y social de la provincia de Castellón, en el ámbito de la promoción, construcción y alquiler de viviendas de los municipios de la provincia de Castellón, para facilitar la obtención de las mismas a personas con niveles de renta que impidan o dificulten su acceso al mercado libre.